oficial de l'Ajuntament de Gandia, queixes sobretot en la part dels comentaris que els usuaris poden fer a aquesta pàgina, les notícies que apareixen i que es pengen en aquesta pàgina, i que ens manifesten que no sabem ben bé per què i en base a quins criteris són eliminats i no poden llegir-se públicament per part d'altres persones que accedisquen a la pàgina oficial de l'Ajuntament de Gandia de Facebook. La meva pregunta seria quin departament i quin tècnic o quin funcionari és l'encarregat de gestionar o de dur o penjar les notícies en aquesta pàgina de Facebook oficial de l'Ajuntament de Gandia que representem tots els que així ens trobem avui, i quins són els criteris que li porten al tècnic o si s'han establert alguns criteris objectius per tal que els comentaris, alguns tipus de comentaris puguen ser penjats i alguns tipus de comentaris no puguen ser penjats. Vale, jo crec que no s'elimina ningú, però bueno, independentment ho mirarem i bueno, és una pàgina lliure on tots poden dir el que vulguin, mentre no insulten i tal, però jo crec que no se n'elimina cap, però bueno, independentment jo li dic que ho revisarem una mateixa. Jo fa